Un príncep blau per al València. Reconec, i no és cap broma, que en sentir que un personatge anomenat el príncep de Johor estava interessat a comprar el València Club de Futbol, o almenys les accions suficients per esdevenir gestor, vaig pensar que era una notícia fake. Després, en veure que era de veres i conèixer que aquest Johor és un dels estats que formen Malàisia amb la seva pròpia família reial, me'l vaig imaginar com una mena de personatge de Xavi Castillo, com el capità Moro eixe que diu constantment que això ho pague jo. I aviat vaig descobrir que no era l'únic, i per les xarxes socials també que hi havia qui ho pensava seriosament. I és que, sobtadament, van aparèixer experts en Johor i en la Lliga de Futbol de Malàisia, i ens contaren que el príncep aquest havia convertit un equip decadent en un campió i que, per si faltara alguna cosa, fins i tot havia construït un estadi moderníssim i molt apanyat. I com que a més havia publicat algunes paraules que sonaven bé al seu Instagram, prompte es va desfermar l'eufòria en alguns sectors. I altra vegada, com en 2014 amb l'ocasió de l'arribada de Peter Lim, vas llegir tuits que somiaven en grandeses de la mà del príncep, mena de deus ex màquina que perquè sí, perquè s'ho mereixem i ell, fent ús de la seva principesca sabidoria se n'ha donat, ens va dur al lloc que ens pertoca. Hi ha molta gent a l'afició del València que té nostàlgia de futur, com deia Josep Renau. No és plat de bon gust, quan es té una certa tendència als deliris de grandesa, sentir que l'equip més important del País Valencià és el Villarreal, farcit d'exvalencianistes, o que fins i tot el Capi Casal porta camí de convertir-se en el club hegemònic, aquest equip amb aficionats a temps parcial que porta l'infamant nom que tant ens molesta quan el fan servir a televisió per nomenar el nostre país. I és que costa acostumar-se a la pobresa quan et senties el ric del barri, i en aquest context l'arribada d'una possibilitat de renovar el somni d'estar en el més alt resulta molt temptadora. Però a més, em criden l'atenció dues tendències que tot això torna a palesar. D'una banda, aquesta mena d'estructura monàrquica de sentiment que fa que somiem com a societat en un príncep blau que ens estima paternalment i ens cuida i ho soluciona tot. No sóc un home de negoci, sóc un príncep, sembla que va escriure, i ens ho va encertar. Són generacions i generacions d'haver de servir al rei i, malauradament, malgrat lladres campechanos, preparats cabrejats i infantes desvergonyides, el dret de naixement continua impressionant una mica massa per aquestes terres. Tornar al vell republicanisme lliurepensador ens faria molt de bé i ens estalviaria caure en les garres de més falsos messies. D'altra banda, em commou com de necessitats estem els valencians i les valencianes de que ens reconeguen des de fora, que ens diguen que són importants. Despreciats de manera aristocràtica pels madrilenys i en menor mesura també per la divinor catalana, ens posa d'allò més tous que vinguen de molt lluny a dir-nos que saben que som importants. Eixa manca d'autoestima col·lectiva que de vegades es cobreix amb una mena de posat fanfarró sobreactuat ens traïx una vegada rere altra. Si a això afegim la cutror de la burgesia indígena i la seva mala consciència plena de casals Espanya Arena i noves glòries diverses, ens fa molt propicis a caure en els paranys dels estafadors amb bones paraules i afalacs. Esperem que esta vegada tinguem la lliçó apresa. Els millors jugadors són aquells que saben on estan, diu la cançó de tardor, que cada dia que passa m'emociona més. Això s'ho hauríem d'aplicar també els aficionats.
Hem de saber qui som, no oblidar-ho, ni lliurar el nostre cor al primer que arriba, i lluitar per democratitzar el club tant com siga possible, per tindre mecanismes de control amb autoestima com a societat i com a poble. Nosaltres som el València, no hi ha res més gran. Saber-ho i creure-s'ho i actuar en conseqüència. Simplement això.